Aviat us presentarem un pessebre molt especial en els propers vídeos. Aquí veiem una petita introducció perquè us podeu, més o menys perquè us podeu imaginar. Un volcà amb erupció, aigua i figures en moviment. Properament... Properament. Mira, allá llueve, en la nube. Mira, qué pasada. Y el volcán, hay un volcán también. Sí que surt bé, sí. Llueve allí. ¿Habéis visto? Gracias, Y aquí a la montaña...